Cervesa i tapes són una excel·lent combinació. Aquesta és la proposta que un cop més fa el Gremi d'Hostaleria amb la Fira de la Cervesa i la Tapa de Viladecans. Per acompanyar les canyes, en els estants hi trobem des de les sempre clàssiques, braves, croquetes o pernil, fins a idees més arriscades. Cogemos la vaca, toda la costilla y luego la maduramos allí nosotros en casa. ¿Vale? Queda durante 60 días madurando y más tarde pues cogemos, cortamos un trozo de más o menos un kilo y lo preparamos a la brasa. Al menú tampoc hi poden faltar unes bones postres. Hem preparat la crema catalana, que la cremarem aquí a la fira al moment i l'elaborem aquí a la fira, i després brownie de xocolata amb ous. I és que més de cervesa i tapes, el denominador comú d'aquesta fira és compartir una estona amb els amics. Conèixer alguns bars de Viladecans, prendre unes cerveses, bueno, passar-ho bé amb els amics. Visc aquí, sóc veí de la zona i havíem vist que feien la fira de les tapes i la cervesa i hem decidit passar una estona. Un evento que és molt bueno pel pueblo i nos juntamos tots i vemos tot lo que hay en los bares del pueblo. Amb aquest ambient és fàcil preveure una propera edició amb la cervesa i les tapes de protagonistes.